Miguel, un home de 40 anys, queda amb l'Eva, una adolescent de 16 anys, per intercanviar sexe a canvi d'un còmic de vampirs. Àlex Manya signa i dirigeix Incubo, un muntatge que vol retre homenatge al cinema de terror, als thrillers psicològics i fantàstics. Lluís Villanueva, Marcel Borràs, Irene Escolar i Álvaro Cervantes protagonitzen aquesta història sobre la perversió de les persones i com imposem als altres les nostres creences. Una venganza inconsciente, una venganza generacional por la educación que hemos recibido o nuestras circunstancias, pues nos estamos vengando de esto, y yo creo que hay un punto en el que la gente va a conectar porque va a entender esta venganza, de dónde viene. Aparentment, Miguel és un home normal, un urbanita normal d'una ciutat de primer món, no sabem quina, que es dedica a una feina tan normal com ser representant de revistes a quioscos i llibreries, i que té coses amagades, com passa a vegades, i en aquest cas ha tingut una cita d'intercanvi d'un objecte a canvi de sexe amb una menor. Aquest és el punt de partida. I el que no sap és on s'ha ficat, que és en un thriller fantàstic. ¿Qué es eso? Un carnet. El de la biblioteca. Es que es el único que llevo, el carnet. Pero ahí lo pone. Mi edad. Mira, no tinc diners, doncs quedem al meu poble i jo... i fas amb mi el que vulguis, d'alguna manera, i em dones el còmic. I a partir d'aquí, ell queda amb ella, es citen, arriben a un lloc, que és aquest lloc que et dic semi-màgic, que és un refugi antiaeri de fa anys, on 3 joves han fet un lloc de joc per jugar i per fer-se els seus porros i enrotllar-se i tot això, no? El que fan els joves. Y a partir de aquí comienzan a pasar cosas. ¿Qué pasa? ¿Qué ha pasado? Eva nos dijo que nos hiciéramos cargo. No entiendo. Sí, ella ha tenido que ausentarse. Prepárale una manzanilla. Y agua. ¿Dónde está mi ropa? ¿Eh? ¿Que dónde está? Se manchó. No és un conte fantàstic, però podria ser un conte tipus Dogville, per exemple, no? Que passen coses molt bèsties, però passen en un lloc que tu no saps ben bé on està, i això et dona certa distància per poder-ho digerir millor, no? Sempre ha estat així, no hi ha hagut alguna de matar els pares, que sempre s'ha dit, perquè el món té coses molt maques, però coses que no ho són tant. Imagino que algú que acaba d'arribar i que està coneixent-les, de cop es troba perquè aquestes coses no funcionen i els culpables són els que han vingut abans, no? I una mica l'obra parla d'això. A mi el que em va interessar molt va ser on estava el joc i on estava la realitat, no? Que això ho hem hagut d'anar descobrint nosaltres mateixos. L'Àlex també ho ha anat descobrint amb nosaltres, és tot com un procés molt interessant per saber quan estàvem, on i per què, no? Si no me gustaras, no estaría aquí. Tú también me pareces muy atractivo. Te he estado observando. Antes de que viniéramos. Sabía quién eras. ¿Me estuviste observando? Es que para mí es una suerte haberte encontrado. Además, así después tengo la oportunidad de compartirlo contigo. El número. Llevo mucho tiempo buscándolo. ¿Eso es el lavabo? Sí. Es lo que peor está, pero puedes utilizarlo. Todos los circuitos funcionan bien. Lo que yo aporto en este grupo, en este trío, es la fe en la creencia de que hay un vampiro. Jo soc una mica, per parlar també d'aquest conjunt, o sigui, cada personatge té les seves característiques concretes i és d'un lloc i d'una família, però per aportar l'element al conjunt, el meu personatge representaria una mica la raó i l'ideal, no? I dins d'aquesta venjança inconscient,
el meu personatge, que és Carmona, seria el més explícit, amb aquest odi i aquesta ràbia, no? I a la vegada una certa com incoherència, no? Bé, un punt més animal. Sinceramente, este cómic me hace sentir como un cateto de pueblo. ¿Dónde está mi teléfono? Nosotros lo tenemos. No se preocupe. ¿Recuerda si comió algo? No. ¿Antes de venir? Sí, en un restaurante. Un restaurante de carretera. Ahí lo tiene. I què hi ha al darrere de tot això, socialment, ideològicament? Quins valors té el meu personatge quan arriba a aquesta casa? Amb quins valors es troba amb aquest jovent? És a dir, no és només un thriller, no és només una obra d'acció, sinó que al darrere hi ha tot un pòsit que parla de moltes més coses, de la xenofòbia, de la violència, de l'educació, etc.